Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Els alumnes de sisè estem a punt de començar la representació de l'obra Conte de Nadal, de Charles Dickens. Charles Dickens va ser un escriptor anglès que va viure al segle XIX. La seva obra va ser important perquè reflectia les condicions miserables de vida de gran part de la població, així com el caràcter dels seus contemporanis amb un to una mica exagerat i un tant irònic. Nosaltres hem fet una adaptació d'una de les seves obres, Conte de Nadal. Hem adaptat els protagonistes i l'ambient a la nostra època. Tot i que les circumstàncies són diferents, creiem que el tema és ben actual. Desitgem que us agradi i que passeu una bona estona. Recordeu que cal deixar llibres als passadissos laterals i central perquè puguin passar els protagonistes i que cal desconnectar els mòbils. Moltes gràcies. Com cada Nadal, el senyor Scrooge passa de festes i continua treballant. Per a ell no hi ha res més important que els seus innumerables negocis, la borsa, la compra i la venda d'accions i empreses. L'absorbeix de tal manera que no suporta els dies de festa perquè li fan perdre l'ocasió de guanyar-ne més diners. Més diners? Però si és immensament ric, per a què els deu voler tants diners? Vés a saber, perquè ell no té pas temps de gastar-los, només de guanyar-ne encara més. La seva fortuna és immensa. I el seu soci, senyor Marley? Fa 7 anys que va morir, tal dia com avui, una nit de Nadal. Sí, i com cada 24 de desembre, el senyor Scrooge treballa i fa treballar els seus semblants fins a darrera hora. Que està ben amoïnada és la seva secretària, la Carol Cratich. El seu problema és que li renovin el contracte. Té una nombrosa família per mantenir amb el seu únic sou. Escolta, em pots tornar el teu telèfon? És que encara no tinc i pot ser que des de Londres t'hauré de fer alguna consulta i a veure com enllesteixo la compraventa de les accions de l'empresa. Sí, anota. És el 93 65 66 99. Així que en sàpigues alguna cosa, m'ho faràs saber. Estaré esperant les teves notícies. Mentrestant, aniré a la borsa a controlar els nostres beneficis. Gràcies, això ho faré. Així que has sentit que el projecte de Londres és molt important i te n'hi vas demà? Espero que facis una bona feina. Ja saps que des de que va començar la crisi intento de portar més una feina alhora. Si necessites alguna cosa, pots comptar amb mi. No t'oblidis d'escriure-ho tot. I quan dic tot, vull dir tot. Cap errada ni cap omissió. Ja em coneixes, sóc molt exigent. I quan estigui reunit, no em passi cap trucada. És per mi molt important aquesta reunió. D'acord, vigilaré que ningú el molesti i que no li passin cap trucada. Jo, personalment, agafaré totes les trucades i ho escriuré tot. M'he comprat l'iPhone 16 i ara em facilita molt la meva vida. Recorda que del fruit d'aquesta reunió depèn el futur de la nostra empresa i de les que volem obrir a l'estranger. Hem invertit massa diners per acabar a la presó de Quatre Camins. Si no treballes més, perdràs la teva feina, Carol! Perdoni, senyor Scrooge, que podria signar aquests documents, si us plau? Gràcies. Necessita alguna cosa més? No. Oh, mira quina hora és! És molt tard. La meva família m'està esperant a casa. Han cuinat un menjar deliciós. Puc marxar, senyor Scrooge? Sí. Adeu i bon Nadal. A tu també, Carol. Ui, sí, tens raó! Són les 9 en punt? És hora de dir adeu.
26 de desembre? Ara podeu conèixer el seu simpàtic nebot i neboda que el venen a convidar-lo per celebrar just el Nadal. Hola, bona tarda, oncle. Bajanades, bajanades. El Nadal és una ximpleria. No diguis això, home! I tant que ho dic. I tu no sé per què estàs tan content, no ets pas tan ric. I així, per què no estàs tu alegre, oncle? Tu sí que n'ets de ric. No t'enfadis, tiet, que és Nadal. La gent diu, bon Nadal. Són uns babaus. Ara som un any més vells i una mica més pobres. El Nadal és un moment molt important de l'any on la gent és generosa i s'ajuden els uns als altres. Els rics ajuden els pobres. Em sento feliç per Nadal. M'agrada el Nadal. Oh sí, hi estic d'acord. Si dius una altra paraula, perdràs la teva feina, Carol. I tu tampoc no hauries de dir res, nebot. Adeu! Però si nosaltres veníem a convidar-te, oncle Scrooge, volem que vinguis a sopar amb nosaltres demà. Oncle, vine amb nosaltres. T'ho passaràs bé, t'ho prometo. A-D-E-U. Adeu! Bon Nadal, oncle. I a tu també, Carol. A ningú no fa cas senyor Scrooge, obsessionat en guanyar diners. Veiem com es treu de sobre els delegats d'una ONG que fan una companyia nadalenca per aconseguir ajudes pels menys desafavorits. Bona tarda, senyor. Voldria parlar amb el senyor Scrooge o el senyor Marley. No, el senyor Marley és mort. Va morir fa 7 anys en una nit de Nadal com aquesta. Perdoni, t'acompanyo de sentiment. Sí, però no m'agrada. Jo sóc el senyor Scrooge. Què volen? Senyor Scrooge, hem vingut per demanar-li el seu ajut. És Nadal, estem recaptant diners per gent pobra que no té casa ni diners. Que no hi hagi cases d'acollida? Que no hi ha ajudes del govern? Sí, és clar que n'hi ha, però... Bé, doncs, què volen? Però és que en aquestes cases d'acollida i ajuda del govern no són suficients. Estic seguríssim que vostè vol que la gent passi un bon Nadal. Que no podrà col·laborar amb algun donatiu? Ni un euro! Jo no tinc un bon Nadal! Jo no crec en el Nadal! I no donaré diners a ningú! Per favor, no oblidi que hi ha molta gent que no s'hi troba bé les cases d'acollida. Va, home, que és temps de Nadal. Adeu! Venim a la sortida, sisplau.
Tu vols tenir vacances demà, no suposo? Sí, si us plau, si li va bé. No, no em va bé. Sí, home, no treballaràs i a sobre cobraràs. Va, que Nadal és només un cop a l'any. Suposo que no em puc fer venir el dia de Nadal, però l'endemà hauràs de ser aquí ben d'hora. Ens acosta La senyora Scrooge ha acabat la jornada i se'n va a casa seva. Tot i que és Nadal, ha plegat tan tard que ja no queda ningú pel carrer. La gent és a casa reunida per celebrar la festa. Els carrers són buits. La Scrooge arriba a casa seva una mica atemorida. No em vol fer cas. Pensa que és el cansament, però... Quan anava a obrir la porta de casa, li ha semblat veure la cara del seu amic Marley, el que va morir fa 7 anys, al pom de la porta. Però una dona de negocis com ella, com pot creure en fantasmes? És per això que no em fa cas. Entra a la seva habitació, es posa la bata i les sabatilles, però... De cop, sent uns sorolls molt estranys. Què deu ser? Jo tampoc no crec en fantasmes, però em sembla que aquesta nit en veurem més d'un. Ah, sí? Quin? Ui, tu vols saber massa. L'únic que et puc dir és que t'espis que visitaran a la senyora Scrooge aquesta nit li produiran tanta impressió que la seva vida canviarà. Esperits? Quins esperits? Els esperits de tots els Nadals, el que estan en nosaltres quan arriben aquests dies. El seu amic Marley l'avisa del que el visitaran els tres esperits del Nadal. Ballem-ho, doncs. Que et
semblaria venir amb mi a l'infern! Ha, ha, ha! Els diners seran la teva por! Et convertiré en cendra! Veig el foc en els teus ulls! No et recordes de mi? Quan era viu, treballàvem junts. Jo era el teu company de feina, en Jacob Marley. No et creus que sigui aquí, oi? Però per què has vingut a veure? Quan estem als mons dels vius, hem d'ajudar els altres i fer el bé. Però algunes persones no ho hem fet. Així que quan morim, ens tornem en fantasmes. Llavors estem condemnats a vagar pel món per sempre. Mira! Sóc aquí per ajudar-te. Potser aprendràs a ser una bona persona. Vindran 3 esperits a veure't. Escolta'ls, ho has de fer.
Soc l'esperit del Nadal passat. Soc l'esperit del teu passat. Per què has vingut a veure'm? He vingut per ajudar-te. Aixeca't i vine amb mi. L'esperit del Nadal passat li mostra imatges de la seva vida. Pot veure els seus antics companys d'escola i de treball. Se n'adona que en el seu anterior cap era una excel·lent persona i de sobte comença a notar pessigolles de remordiment perquè és una persona insensible i solitària. Recordes aquest lloc? Sí, esclar. Vaig treballar aquí quan era jove. El senyor Fezziwig era el meu cap. Era molt bon millor amb els meus companys. Per què creus que l'estimava tant la gent? Suposo que per ella els diners no eren importants. Va ser capaç de fer-nos feliços. Et sembla difícil fer feliç a l'altra gent? Qui ets? Soc l'esperit del Nadal present. Mira'm! Porta'm amb tu. Fa estona que he vist moltes imatges del meu passat. Vull aprendre a ser una millor persona. Porta'm amb tu. Agafa't de la meva roba. L'esperit del Nadal present li mostra com celebren el Nadal les persones que ell coneix. Pot veure com a la casa de la seva secretària, la Carol, ho celebren d'una manera molt senzilla, ja que no tenen diners, i com la seva filla petita es troba molt malalta, de sobte, la senyora Scrooge sent una punxada de remordiment per haver estat tan dura amb ella. Aquesta família és molt pobra. No poden comprar suficient menjar i aquest any els petits de la casa no tindran regals de Nadal. Però el pitjor és que la seva filla petita està molt malalta i no tenen suficients diners per cuidar-la com caldria. Oh no, això és terrible. Mira el teu nebot i la seva senyora. Estan realment contents. Escolta. Estan parlant de tu. Se'n recorden de tu. Estan parlant de mi? Però si ahir no vaig voler celebrar Nadal amb ells. Ets l'esperit del passat, ets l'esperit del futur? Sí, sóc jo. Esperit del futur, em fas por. Vull ser una millor persona. Vull aprendre a cuidar la gent. Vine amb mi. Quan va morir? Ahir a la nit. Qui va venir al seu funeral? Ningú. No tenia cap amic. Oh no, és horrible. Oh no, esperit, no vull morir sola. No vull morir sola, sisplau. Ajuda'm, vull aprendre a ser una millor persona. Tindré cura de la gent i viuré el Nadal.
la visita als tres espírits del Nadal han deixat el senyor Scrooge com ell. Amb les imatges que li han mostrat, li han fet entendre el present i espantar-lo pel futur. Li han arribat al cor. Ara estàs esperat i falta temps per corregir tot el que ha fet malament i es llença al carrer. Vol parlar amb tothom i vol explicar que és un home nou. No sap com fer-ho, no s'atreveix. La gent el veu, però no se li acosta. Coneixent el seu caràcter, Però serà una nena, la filla de la seva secretària, que el saludarà i li donarà una nova oportunitat. Bon Nadal, no n'hi ha ningú més? Ei, bon Nadal! Quin dia més bonic que fa, oi? No estaves amb la resta? On són els altres? Doncs no ho sé. Jo estava a casa meva preparant el sopar. Hola, amics, com esteu? M'esperàveu? Arribes tard. Doncs pel que veig, encara no hi som tots. Ho, ho, ho! Bon Nadal, nois i noies! Quin matí més fred que fa, oi? Esteu preparats per la vostra actuació? Sí, i tant, ja en tenim ganes de ballar. Suposo que ho has hallat bé. I tant. Ja arribo. D'on vens tan tard? Fa poca estona que ha aterrat l'avió. Que falto jo. Em pensava que no arribava. No ens ha donat temps ni a deixar les maletes. Ei, però és molt tard i tenim coses a fer. Però qui prepara tot això? No us preocupeu, això no és feina nostra. Ara venen uns membres de la ONG que ho ha organitzat i ho acabarà d'enllestir tot. Aneu a preparar-vos. Saps si han arribat ja els de Londres? Fa una estona ens han trucat, eren a l'aeroport i ja tenien les maletes. Esperem que hi hagi força públic. Gairebé hem venut totes les entrades, hem fet una bona recaptació. Sí, però encara necessitarem més diners per atendre les situacions més extremes. Mireu a qui tenim aquí, el senyor alcalde i el pare Noel. Bon Nadal! Bon Nadal! Com van els preparatius? Que encara no han arribat els músics. Fa una estona ens han trucat, eren a l'aeroport i ja tenien les maletes. No s'amini, senyor alcalde, ja estaran a punt d'arribar. Mireu, ja comença a arribar la gent. Escolta, vols dir que el senyor Scrooge haurà donat diners per a aquesta gent? Jo crec que no, és massa avariciós. I això que hagués fet un gran favor als membres de l'ONG que ho han preparat tot. Sí, és veritat, els hi hauria fet un gran favor, però tothom ja sap com és el senyor Scrooge. Necessitem un miracle per fer-lo canviar. Què fan? Un concert o balla? Fan un concert i venen uns músics bastant famosos de Londres. El que no sé és quan durarà, perquè no tinc el programa. El tens tu? No, jo tampoc el tinc, però és igual l'estona que duri. Ens ho passarem molt bé veient-ho. Ha començat ja? No, però no facis molt soroll, que està a punt de començar. D'acord, jo tan sols li preguntava, haveu vist el meu germà? M'ha dit... Calla! Ja, s'està molt bé aquí. Jo pensava que faria més fred. No, mira,
Ara ha sortit el sol i es nota una escalforeta. Quina plaça més bonica que ens han deixat. Però qui prepara tot això? Crec recordar que el concert l'organitzava una ONG, però no estic del tot segura. Què fan aquí, pare? Aviat començarà un concert de cançons de Nadal. I l'avi, que no ve? Ja arriba. Ja arriba. Ja li he trucat quan he sortit de casa. Cobren només 5 euros per entrada. No recaptaran gaire diners si ho fan tan econòmic. Què més vols? Si és un concert a l'aire lliure i amb el fred que fa no vindrà gaire gent. No fa pas de fred. I tant que no! Vinga, va, home, que és Nadal! Bon Nadal, fills! Fa molt que m'espereu? No, acabem d'arribar. Jo he trigat més perquè m'havia deixat la bufanda a casa i me n'ha tornat a buscar-la. Pensava que faria més fred. Uf, i un altre cop amb el fred. No callar, sisplau. Hello, Merry Christmas. Is it here where the concert takes place? Yes, it is. I tant que sí. Buf, estava preocupat. Creia que no arribaríeu a temps. Oh no, the play was on time, but there was traffic jam on the way. How lovely is everything. Yes, we'll go around later on. I think it's a very charming town. Where can we leave our stuff? De moment ho podeu deixar a l'Ajuntament. Després del concert ja us direm quina família s'ha ofert per acollir-vos. What time does the concert start? We need some time to get changed and improve our board. No us preocupeu, que tenim temps. How about having a coffee? Well, that's not a bad idea. It's so cold. Acompanyeu-me, sisplau. Conec un lloc molt acollidor. Bon Nadal, senyors i senyores, nens i nenes. Volem agrair-vos la vostra presència en aquest concert i també la del senyor alcalde. Volem que sapigueu que els diners que hem recollit serviran per ajudar a les persones més desafavorides del nostre entorn. Moltes gràcies i que us ho passeu molt bé. Ara li passo la paraula al senyor alcalde. Bon Nadal. Estic molt content de que a la nostra població hi hagi persones solidàries que es preocupen de que els altres passin un bon Nadal. Moltes gràcies també a la ONG per el treball fet i a vosaltres per la vostra solidaritat. I ara, no m'enrotllo més i que comenci el concert.
Bon Nadal. Merry Christmas. Heu vist qui arriba? Sí, és el senyor Scrooge. Què fa aquí? No ho sé, sempre va sol. Jo crec que la gent li fa sinosa. No sé què fa aquí, si no pot guanyar diners. Potser li podríem dir alguna cosa. Vols que el vagi a buscar, mare? No crec que vulgui venir amb nosaltres. Pregunta-li. Senyor Scrooge, què vol venir amb nosaltres? Només hi ha un dia de Nadal a l'any. Vingui a celebrar amb nosaltres. Gràcies, bon Nadal, Carol. Crec que hauria de pagar l'entrada. No, no té importància. Ja fa una bona estona que ha començat. No, insisteixo. Prengui aquests diners, sisplau. Però això són molts diners. Em sap greu no haver-ho fet ahir a la meva oficina. Avui em sento una persona diferent, nova. Crec que encara estic a temps d'ajudar-los. I tant que sí. I a tu també, Carol. No t'he tractat bé. És molt bona treballadora, responsable i atenta. Et mereixes un temps per estar amb la teva família. Pren-te una setmana de vacances. Oh, moltes gràcies. Tiet, què t'ha passat? Quin canvi, ets tu? Espero que sí. És més, voldria haver estat sempre com ara. Voldria estar a temps de corregir els meus errors. Esclar que sí, i aquesta nit vindràs a casa nostra a celebrar-ho. Vindràs a sopar, veritat? Ens ho passarem molt bé junts. Esclar que sí. Ningú es mereix que m'hagi portat tan malament. Perdoneu-me, sisplau. Doneu-me una altra oportunitat. I tant que sí. Aquestes coses passen per Nadal. Vinga, nois, on sou? Va, vinga, sortiu! No one
Fins aquí la nostra obra de Nadal. Sabem que no ha sortit tot perfecte, però hem posat tot el que hem pogut de la nostra part. Una hora de funció ha significat per a nosaltres moltes hores d'assaig, però estem contents perquè hem après moltes coses. Ens agradaria que aquest Nadal poguéssim viure un Nadal com el nostre protagonista, un Nadal en els altres. Que passeu un bon Nadal i aprofiteu per descansar. I fins un altre. Gràcies, benvinguts tots. Les tutores ens acomiadem aquí. Han fet una obra fantàstica, heu gaudit a tope, segur. I ara deixarem una estoneta perquè pugueu fer fotografies, i després procedirem a l'entrega dels vostres fills i filles. I recordeu que les famílies que puguin ajudar-nos, tota la part de cadires i tal s'han de portar cap a l'escola. Aleshores us quedeu les últimes, les que ens pugueu ajudar, i us anirem donant el que heu de portar i el vostre fill o filla.